Doncs aquí tenim el Xavi Hernández, entre altres coses, perquè aquest cap de setmana el Barça es pot proclamar campió de Lliga davant de l'Espanyol. Genís Cinca, no hi havia dubte. Avui havíem de fer un recorregut sobre la seva trajectòria personal, professional, de Xavi Hernández. Sobretot personal. El Xavi, el noi de Terrassa. El noi de Terrassa. L'he titulat així per la conclusió que n'extraurem i perquè tenia unes ganes de fer aquesta biografia. Que bé. Perquè, a més, m'han sorprès molts aspectes que donen explicació al com és el personatge i el que ha arribat a fer des de la normalitat, perquè és l'aspecte d'un noi tranquil, un noi familiar, un noi discret. Però tot comença amb el pare. I el pare té una biografia. Mai en una casa s'ha viscut el futbol de manera tan intensa, mai hi ha hagut tantes pilotes reglamentàries, mai hi ha hagut tants conjunts d'entrenament. Per què? Veiem-ho. La primera fotografia obligada és la del Joaquim Hernández i López, nascut a Terrassa. Terrassa és molt important en aquesta història. Família materna natural d'Almeria, del poble d'Àbala, però un empedreït del futbol total. Aquí el veiem amb la samarreta, no es veu massa bé, és la samarreta del Barça Atlètic. Va arribar-hi a jugar 7 partits amistosos amb el Barça Atlètic, però es va formar sobretot a les files del Terrassa. El va fitxar el Sabadell, quan el Sabadell jugava a primera divisió, a finals dels anys 60. Va jugar amb l'Igualada, va jugar amb el Manresa, va jugar amb el Reus, va jugar amb l'Hospitalet, va jugar amb el Calella. Per tant, un jugador molt desitjat. Un jugador... Era un jugador intens, desitjat, una persona que vivia pel futbol. Però l'any 72 va passar una cosa que és aquesta, molt important a la seva vida, que és que, passejant per la Rambla de Gara, s'enamora. Els terrassencs troba una vella amiga d'infància, la Maria Mercè Creus, i anaven a aparellar dos amics, un amic d'ell i una amiga d'ella, que es veu que hi havia tilín. Sí. I els volien aparellar. Però saps què va ser el primer que li va dir la Maria Mercè Creus? Li va dir, escolta, què? Com va el Barça? Va ser definitiu. Com és que parlaven de futbol i com és que aquest tema els va no tan sols ajuntar, sinó que es van enamorar per això. Per una qüestió molt senzilla i molt important, perquè els Creus tenien un bar a Terrassa on molts veïns, entre els quals el Joaquim Hernández, que es convertiria... Anaven als partits de futbol. Hi havia poques televisions, hi havia una parella de televisió aquí i eren uns culers... O sigui, la culer és aquesta. És ella. Però una cosa consumadíssima. Culer fins la medul·la, més culer que el pal de la bandera. Una cosa tremendíssima, al cap d'un any es casen. Es casen a Can Boixaderes, a Can Boixeres, a Vila de Cavalls, amb una cosa molt important. Volien una nena. Saps allò que passa a les parelles? Volem una nena, ens fa il·lusió la nena. Doncs mira, un equip de futbol. I van tenir un equip de futbol. I el primer que arriba un nen. Arriba l'Òscar. Ostres, l'Òscar... No, l'Àlex és aquest és l'Àlex. Casum d'ena. Va, provem-ho. Això passa molt, eh? Una altra vegada. Va, la nena, volem la nena. I surt l'Òscar. Casum d'ena. Ara ha sortit una altra nena. Ja en tenim dos. A la tercera va la vençuda. I va i surt el Xavi, que ja es veu que és ell. El Xavi és aquest. El Xavi és aquest, petitó, que és el tercer, i el Joaquim li diu, escolta'm, vols dir que ja... Vols dir... Ho hem de tornar a provar. Jo vull una nena, vull una nena. L'Ariadna, al final. L'Ariadna! A la quarta va la vençuda. A la quarta va la vençuda, però passa un fet aquí, un fet que destarota completament una família de futbolistes. T'ho imagines? I passa això. Amb 9 mesos, el Xavi, que és el tercer, ja camina. No tan sols camina, sinó que sempre ho fa. No, és que, esclar, a casa seva està ple de pilotes reglamentàries. El pare juga a futbol, per cert, quan es casen juga a l'Europa. Acaba de venir del Girona, que no ho he dit, també ha jugat al Girona. Futbol, futbol, futbol. La gent que ha viscut al carrer Galileu de Terrassa i a la plaça del Progrés ha vist aquest nen amb el seu pare al banc. Aquesta imatge, aquesta escena l'hem viscut tots, esperant allà que el nen acabés de jugar a futbol. I el nen no acabava mai de jugar a futbol. Futbol, futbol, futbol. El pare està al futbol base del Terrassa, el Jàvec, l'apunta el Jàvec, amb 4 anys comença a jugar-hi, Terrassa, i una anècdota que al pare del Xavi li encanta explicar és que arriba a dir que no al Barça. Què? Diu que no al Barça. És l'únic que deu haver dit que no al Barça. L'únic. L'Oriol Tort, clar, aquest senyor, el pare del Xavi, coneix a tothom del futbol a Catalunya, coneix també l'Oriol Tort, i un dia, a finals dels anys 80, li diu, et muntaré 2 autocars de terrassencs que juguen a futbol i anirem a veure la Masia. A veure quin veus tu, a veure si em veus l'Oriol Tort. Estan per allà, veuen el museu, visiten l'estadi, la típica visita, i a la Masia hi havia un camp de terra
i munten un partidet. Els més petits avui jugaran, els hi fa molta Sí, il·lusió. fan un partidet aquí. I l'Oriol Tort, coordinador mític, històric de la Masia, gran personatge, mai em cansaré de veure aquesta fotografia i la importància d'aquest personatge que va fer el Barça modern, aquest home, des de la Masia, amb nens. I li diu al pare del Xavi, a mi m'agrada aquell d'allà, aquell la remena bé. I el pare del Xavi diu, coi, és el meu fill. No fotis, és el teu fill? Cap al Barça. Diu, no. No. Té 6 anys, és molt petit, i jo no vull que el meu fill... Atenció, és molt important això. Aquesta decisió és important, aquesta decisió és bàsica. Difícil. 6 anys, difícil. T'ho està dient el Barça. La mare també diu que no. Li diu, escolta'm, 6 anys a Terrassa, amb els seus germans, amb la família, no fotem, que és molt petit, i sabem el que pot passar. Passa el temps, envia l'Antonio Carmona, que era la seva mà dreta, va insistint, i l'altre va dient que no, fins que als 11 anys, quan el nen té 11 anys, diu, escolta'm, ara sí, parlem-ne. Comença a estar preparat, ara sí, cap al Barça. Cap al Barça. I succeeix un altre fet important. Per cert, una anècdota molt interessant, que és que per donar aquest aspecte de normalitat, cada dia la imposició de la família és que cada dia el Xavi vagi a dormir a casa. Agafa els ferrocarrils, els catalans, des de Terrassa cap a Barcelona, se'n va a entrenar i quan torna se'n torna cap a casa. A col·legi també, no va a la Masia. Arriba a tenir de tutora de curs a la mare del Miqui Núñez, el cantant. Caram! Terrassa. Sí, clar. Terrassa, tot queda allà. El club els hi paga taxis perquè puguin anar i venir. És al revés que l'Iniesta, que li destarota en la vida, perquè l'Iniesta, la tristesa que portava dintre, la depressió del nen allunyat de casa seva, tremenda decisió i molt important, fins al punt, aquesta anècdota m'encanta, que és que el Xavi, a Terrassa, segueix portant el xandall del Terrassa per no donar-se-les de que juga al Barça. Discreció. Fins a aquest punt arriba aquesta discreció. En Joan Vilà, l'entrenador del Barça infantil, els hi posa vídeos de molt petitons del Dream Team, del Cruyff. Comença a apuntar maneres. I aquesta fotografia és molt important. Per què? Hi ha una altra anècdota interessantíssima, que és que el pare del Xavi rep una oferta als anys 90, quan això està començant. Tots aquests comencen a fer el Dream Team, aquests des de sota comencen, i li ofereixen un contracte per jugar al Milan. I el pare li diu, el Milan, anem-hi. I arriba a casa i la seva dona li diu, si apartes el Xavi del Barça, em divorcio. Clar, mica més i torna al sofà. Imagina't això el que hauries posat també pel bar. El que hauria suposat pel bar, perquè es deia que el Guardiola, gran migcampista, faria de tap al Xavi, cosa que, amb bon criteri de la mare, es va quedar al Barça i no va succeir. Tot el contrari. Només hem de donar les xifres. Jo és que a vegades, veient les xifres, pensava s'han equivocat. Saps? Perquè 764 partits jugats amb el Barça, 23 títols guanyats. No segueixo. És impressionant i no va fer de tap. No, en absolut. No només no va fer de tap, sinó que va ser el destí natural, l'herència natural d'un Guardiola de la successió. M'encanta aquesta foto una mica... Sembla que l'està beneint, no? L'està dient, cap allà, i surt al camp. Va ser millor que ell, migcampista mundialment reconegut, amb aquell gir que feia, que es passava, que deia, no és la pilota, ja és allà, rasa i curta, a Messi, recordaràs aquells passis, però obligatòriament hem de tornar a la normalitat, a la importància de la vida personal, de la parella, l'estabilitat, la regularitat. T'ofereixen anar a Qatar, tots cap a Qatar, tots, germans, pares, tots cap a Qatar, la normalitat, la importància de saber el que t'està passant. Estem parlant d'una celebritat impressionant, estem parlant d'un campió del món, estem parlant d'una persona reconeguda mundialment. Que et poden passar, saps el que et pot arribar a passar? La destrucció personal que hem vist que pot succeir. Sí, però ell porta inoculat la família, Terrassa, els orígens... No anar a Barcelona quan t'ho diuen, quedar-te a casa, a la plaça del Progrés, fer 4 xuts allà... Que en el fons això es tradueix en no perdre el cap. Bé, aquest podria ser el títol alternatiu. Ell ha anat pujant, ha anat canviant, jugador, central, entrenador, i ell tocar de peus a terra. No deixar de ser un noi de Terrassa. Noi de Terrassa. Pura i simplement. És així. Genís